No, no, m'has de tractar de tu. Com tu sempre tractes amb els teus sí. entrevistes als jugadors. Això sí, això sí. Mr. Johnson... Yes, that's right. Així de can I say, Robby? Em pots dir Robby i tractar-me a tu, sisplau. Moltes gràcies. Abans que res, molt bon Nadal. Molt bon Nadal, igualment. I que l'any que ve sigui molt millor. Comencem parlant de coses no de bàsquet. Entesos. Els viatges. Molt bé. El Robby és un viatger empedernit i que li agrada molt. Avió, barco, tren, cotxe... Sempre avió. Sóc un super, super fan de l'avió. És el més segur, el més ràpid. El vaixell, si llama la mar, estàs fotut. El tren és l'entot, tret de l'AVE de Madrid, però que és molt car. I el cotxe és molt perillós. Jo, avió sempre, sempre, sempre. Va, una història. Robby, on tornaries una altra vegada de viatge? A molts llocs, però hi ha ciutats que m'agraden especialment. Saps, més que tornar, jo viuria, per exemple, a Barcelona i a Lisboa. A Lisboa? Sí, 6 mesos a Lisboa, 6 mesos. Ara, amb calés, Ah, no, ja, sí. Amb calés i a la zona bona, Clar, si no, fotuda l'hem fotuda, Però sí, Lisboa és un lloc que tornaria, sempre he estat moltes vegades i m'agrada molt. No n'hi ha bàsquet a Lisboa? No gaire, no gaire. Tot i això, el Benfica una vegada va guanyar la pista del Madrid, amb un tal Conceição. No. De grato recuerdo. M'he quedat sorprès, sí. Això de Lisboa. Sí, sí, és així, és així, és cert, és cert. I l'altra cosa és on no tornaries mai. Segur. Corea. Ho sento. Vaig anar als Jocs Olímpics i vaig acabar tip dels coreans. No suporto els coreans. Ho sento, ja sé que... No, es pot generalitzar el que tu vulguis. Ho sé, ho sé. No suporto els coreans. I Seul tinc un mal record perquè és que em van fer figures a punta de pala. No tornaria mai de la vida, ni que em paguessin. La filosofia asiàtica és molt difícil. És difícil, i jo no l'acabo d'entendre. Ni els japonesos ni els xinesos no ho acabo d'entendre. Japó, jo he tingut experiències kafkianes totalment. És que són diferents a nosaltres, però no sé, jo intento adaptar-me a vegades. Ells no fan cap esforç, i aleshores tenen aquesta barreja de ser per un cantó occidentals, però per un altre preservar la seva cultura, i el xoc aquest és un xoc de trens. I si t'agafa al mig, l'has fotuda. És així. A on no et cansaries, a nivell de bàsquet, sí. d'anar-hi? A molts llocs. A molts llocs. Dos, diguem dos. Et diré dos. Un, Belgrat, el Pioneer. A vegades són una mica una colla de bretos, però és un lloc que m'agrada anar-hi. Mira, amb el Barça fa 3 anys van extendre una pancarta enorme que es podria haver posat a Badalona si el pavelló estigués ple com estava si es mar, que posava "Esto no lo podéis pagar" en castellà. Tenien raó. Aquell ambient i aquell savoir-faire de bàsquet no es paga amb diners. Belgrat per un cantó i el Garden, o sigui Boston per l'altre. M'encanta la manera de fer dels bostonians amb el bàsquet. Seria una mica com l'Estudiants, saps? Generacions, els veus baixar del centre, avis, amb pares i amb nets, anant cap al bàsquet. Vols poner la penya, porta la samarreta, més o menys. Doncs heu-s'hi això. Ells tenen més calés, Però molts més, amb això. Robby, quan descobreixes un destí pel bàsquet, de fet, els viatges que tu has fet, engresques la família per anar-hi o ho divideixes? Aviam, depèn. Home, amb els meus fills sí, amb la meva dona és més difícil perquè no li interessa. Tens dos fills? Tinc dos fills, que han jugat a bàsquet, un noi i una noia. Juguen a bàsquet? Han jugat. I juguen encara, juguen, han estat federats. El que passa és que ara juguen per plaer, no? Perquè els estudis és complicat combinar-ho, no? I amb ells sí que els puc engrescar, amb ella, molt més difícil. Quan vaig a un lloc a transmetre, si me l'emporto amb ella, a tornar al partit es queda a l'hotel. Perquè és que s'avorreix molt. Però amb els nois sí. Però algun destí de bàsquet que arribes a casa, hem d'anar-hi a veure... Per exemple, saps quin? Que ara s'ha perdut, però que era un lloc fascinant. Bolonya. Sobretot, tant si era la Virtus com si era Fortitudo. Era fantàstic ambient de bàsquetbol, combinat amb una ciutat molt bonica,
molt bonica, amb una oferta gastronòmica molt interessant, és a dir, ho tenia tot, ho tenia tot. I a Bologna vaig procurar anar amb tots i ho vaig aconseguir. Demanar ajuts. Important, això. Molt important. Ingressar al bàsquet per poder la família. Bueno, és una mica la filosofia de la Copa del Rei. Per això seria tan important que la joventut es classifiqués per la Copa del Rei. Per què? Perquè tots aquests que estan darrere meu, per exemple, quan ja amb el bombo, posant-me el cap com un bombo, per ser, amb la Copa del Rei, doncs, uns estalvis, anar cap allà, Màlaga, Vitòria, on sigui, per això és tan important. Combinar, que et ventilen el primer dia, és igual. Tu vas allà i hi ha bon ambient d'aficions, està molt bé. Hemos venido a emborrachar-nos, el resultado no está igual. Pues mira, escolta, nosaltres som d'una època que no passa així, eh? No, està mal dir-ho pel jovent, però és així. Robi, tu que has tingut amb els teus anys, que ja portem uns anys, no ho hem podem negar, aquesta relació personal amb els jugadors que has tingut, amb els viatges després de tants anys i tot això, ho trasllades a les teves retransmissions o ho tens molt diferenciat i no... Ho hauria de tenir. O de vegades... Sí, sí, sí. Jo entenc la pregunta. Ho hauria de tenir diferenciat i a vegades em costa. Aviam, el bàsquet és un esport amb tot que és fàcil. Jo puc ser molt amic del Jordi Trias, per exemple, no? Però clar, si un dia fa 0 de 6, és evident que juga malament. O sigui, jo puc dir tranquil·lament que juga malament. Ara... I tu saps aquell dia per què ha jugat malament? És segurament sí, segurament sí. Sí, ho sé perfectament, perquè més o menys entenc, perquè tenim relació, si ha pogut tenir problemes personals, si aquell dia ha passat això, sí, jo ho sé. Generalment ho sé dels jugadors. Jo arribo una hora i mitja abans a les pistes per parlar i per saber què passa amb un, què passa amb un altre, és molt important. Aviam, jo tinc una filosofia que és, no, encara que un jugador jugui molt malament, no m'aixecar. Jo tinc experiència d'altres comentaristes, podríem dir noms, de dir, per exemple, és que, senyores, James Worthy està acabat, després de la primera part, i a la segona part fer 31 punts. S'ha d'anar molt en compte, s'ha d'anar molt en compte. I aleshores jo amb els jugadors és veritat que a més, la relació, però bé, escolta, jo sóc humà, no? I si jo tinc bona relació amb el... Per exemple, clar, a mi em diuen, no, tu no dius que el Rudy Fernández té aquest caràcter i tal. Escolta, a mi el Rudy Fernández sempre m'ha tractat amb una gran correcció i és un jugador del bàsquet que t'hi cagues. O sigui, a mi no m'atabalis. O sigui, de la meva boqueta, doncs, ara, si un dia té un mal gest, ho diré, això està malament. Entens? Però sí que és veritat que tendeixo a ser a vegades fins i tot una mica paternalista. És veritat. Parles per la tara de comentaristes de televisió i sobretot del bàsquet. Jo voldria donar-te uns noms i que tu em parlessis una miqueta. El malaurat Andrés Montes, el Fernando Romay, el Ramon Trecet, l'Antoni Daimiel, el Juanma López Iturriaga, l'Arseni Canyada... Bé, sí. Tota aquesta gent... Molt ràpidament. Andrés Montes, durant molt de temps, gairebé un germà. Un germà. Jo, clar, dues setmanes abans de morir el truco, parlo amb ell, com estàs Andrés? No, muy bien, no, muy bien, Robi, no, muy bien, no, muy bien, Robirosa, no, muy bien, va, hombre, va, anímate, anímate. Un dia abans de morir el truco, no s'hi posa, no s'hi posa, no s'hi posa. Sí, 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 aquesta és la veritat. I l'endemà, m'assabento de la seva mort, no? És trist perquè ell et podia agradar o no el seu estil, però és evident que va crear escola, i això és molt important. I va fer el bàsquet molt popular, amb aquella corbateta d'allà, la pinta... Va ser, jo crec que el seu impacte, la prova és que fa 2 anys que està mort, i encara té un impacte extraordinari. Catering... Tot, i les coses que deia... Els mots que va donar... I com ho feia, és que és fantàstic. Altres, l'Arseni, al meu entendre, ho fa molt bé. Jo crec que a l'Arseni li falta una miqueta d'experiència. Primer, no mira tant el Twitter. L'he dit, Arseni, oblida't el Twitter, perquè això l'afecta. I després, escolta'm, si ha de criticar algú, si ha de criticar alguna cosa, criticar-la, mójate, mójate. Criticar moltes vegades, insisteixo, no significa parlar malament de, però criticar quan una cosa no està bé, fer-ho, i això li falta a ell. Fernando Romay, un tipus molt simpàtic, el Iturriaga, idem de adem. El Trecet, me'l conec menys, i bé, i coses que jo també viatjava als Estats Units i allà anava, jo vaig veure coses que no em van acabar d'agradar, francament. Però aquests han fet una miqueta, de vegades, paròdia del bàsquet,
o payasades del bàsquet, clar, quan veus el Nacho i, perdó, l'Ignacio Solozábal i el Jordi Rovirosa amb aquesta serietat, jo no he vist un xiste ni un acudit mai vostre, ni una alegria, ni, no ho sé. Intentant que com a mínim que no hi hagi un acudit dolent. És, aquesta, sí. És bo dolent o jo és diferent? Que, no, jo crec que està bé. És vostre... Jo crec que intentem donar-li aviam, el Nacho és molt rigorós, és un analista molt rigorós, el Víctor Lavagnini, doncs, que té el seu caràcter, però realment s'assabenta de moltes coses i cuida molt tot l'entorn, està molt bé, per exemple, en la joventut, doncs ell es preocupa d'anar a veure aficionats, és molt important, també, no? Per anar a veure aviam què pensa l'afició, els jugadors, etc etc. Jo simplement moltes vegades em dedico a anar a fer les jugades, no? Això sí, intentar fer-les divertides, però... Mira, jo una vegada, t'explicaré una anècdota, una vegada això vull, això hi havia un jugador polonès que era calo. I nosaltres a la transmissió ens vam enfotre, jo em vaig enfotre al polonès calo. I em va escriure una senyora dient, miri, jo sóc calo i això m'ha sabut greu. I li vaig respondre i dic, miri, té vostè tota la raó. I li demano disculpes. I mai més he tornat a fer broma de qüestions, per exemple, físiques. D'això fa més de 20 anys. Però bueno, vaig haver de cometre un error per veure que certes coses no es poden fer. Jo no puc dir si un nen és guapo o és lleig, és absurd. Jo podré dir, home, aquesta mecànica de llançament és correcta, s'ha d'anar una mica... Com el Xurna. Exacte, sí, sí, però bé. Que va molt ràpid, clar, no tothom és Margall, eh? No. No tothom és Margall, clar. I aleshores, clar, vull dir... I aleshores jo intentem, sobretot, que quan hi hagi una mica de broma, que no sigui mai una broma feridora per ningú. Això sí que ho intento. La prova és que, d'ençà que el dia cau, no he tingut ni una sola queixa al respecte. Però clar, jo de vegades, per mi, potser de vegades personalment, que el sentit de l'humor ho tinc molt... A mi m'agrada molt. Molt. Clar, veus el Juanma, el Romay, el Lagarto, l'Andrés Montes, a part de veure bàsquet, et reies una miqueta i veies una miqueta. Mal comparat als RAC1, quan fa les retransmissions de futbol, que ve tota la gent de la competència, sí, dona sí. Aquest sentit de l'humor sí, una sí, miqueta. Sí. Clar, veus a don Ignacio Solozaba sí. I a don Jordi Rovirosa, coño, és que són catalanes, sí. És que són molt serios. No, no. I... No ens falta sí, això però... o creus que ja està no, bé jo això? Crec que està bé, Vicent. Vale, Catalunya és Catalunya. Mira, per exemple, nosaltres hem aconseguit una cosa, que és inversemblant. Fem els partits del Madrid a l'Eurolliga. Clar, el govern no es fa ningú més. Correcte. I com que el web es veu per Espanya, tenim una audiència potent a Madrid. Imagina't, els madrilenys, que moltes vegades van amb les banderes d'Espanya escoltant en català el Nacho i el Robi, o el Víctor, que és Víctor en famós, i que a sobre acabin contents. No, no, o sigui, si la retransmissió és correcta. Sí, sí, sí. Tu voldries igual una mica més... Jo crec que la gent ho trobaria estrany. A veure, que això del sentit de l'humor català a mi em fa riure, sí. Perquè després a Madrid triomfa el tricicle, sí, triomfa el Buenafuente, el Buenafuente sí, sí, triomfa sí. Molt, i tots els catalans estan a Madrid i a tot Espanya sí, sí, fan sí. Riure, Alberto per tot Espanya, Alberto sí, sí, Romero, l'Eugenio sí, sí. En el seu moment, sí, sí, sí. I penses, pues no seremos tan tristes els sí. Catalans. No, no, jo crec que, aviam, el que passa, ostres, hem d'anar en compte, saps? Vale, vale. Tu saps que, clar, el partit, ahir, Gran Canària Joventut, Barça Fuenlabrada, 100.000 persones, 100.000 persones. I sense dinar. Exacte. I sense dinar. Has d'anar amb compte amb el que dius, perquè clar, que tu fer la teva, però dir, bé, ostres, quan... Jo, per exemple, tinc una norma. Quan un jugador està en declivi, mai diguis que està acabat. Perquè un dia et pot fer un vestit nou, saps? I aleshores, doncs, has de cuidar una mica aquest xipatge, has de cuidar. Jo a vegades m'assabento de coses lletges que poden fer els directius i tal. Si no és absolutament imprescindible, llavors que està pendent un tercer llibre en tot això que t'has... Podria ser, podria ser. Podria ser. A tu t'agradaria, Vicenç? Molt, sí, molt. Doncs ho hauré de fer. Robi, digues. Has retransmès, penso, que tots els esports que existeixen en tot això. Molts esports. Quin esport no has retransmès encara i t'agradaria fer-ho? Doncs és una molt bona... Aviam, no he retransmès mai futbol, però crec que no m'agradaria. I m'agrada, però lentíssim,
clar, a mi el que m'agrada transmetre amb rapidesa, què faig jo quan el Barça comença a fer el tiqui-tiqui aquell? Què s'està en mitja hora, Pambi? Què dius? És complicat. Que no et passi com a mi, que jo la primera vegada que vaig anar al Camp Nou no estava per la feina, estava mirant amunt i a l'altre, vàrem marcar un gol i volia mirar si parla, feia la repetició del i no la vaig veure. No la vaig veure. No vaig entendre i no he tornat moltes vegades. Molt bé. Saps quin esport m'agradaria? Perquè sé les regles i no n'hem fet mai cap i dubto molt que es faci cap a Catalunya o a Espanya. Cricket. Perdona, això és una pregunta que tenim ara que no ho entenc amb això, que n'hi ha dos esports, que és el cricket i el béisbol. Béisbol és fabulós. Bé, si al futbol dius que és lent i que no t'agrada... Sí, tens raó. Quina enorme contradicció. Igual es pot dir això. Tens tota la raó. Què collons li veus al béisbol i al cricket? M'apassiona. A banda, estic assabentat que te sabes la normativa i la reglamentació d'ambos dos deportes. Sí. No ho entenc, Robin. És que el béisbol té una cosa. I el cricket també, el que cricket he vist molt menys. Però el béisbol, que clar, segueixo les lligues americanes, ostres, m'aixec allà, però no necessàriament al camp, que procuro anar als camps, a la tele van passant les entrades, m'ho passo, però pipa. A Catalunya quants n'hi ha? Tu i tres més? De periodistes que sàpiguen el reglament, jo crec que a l'Eduard Berraondo, que havia jugat, i als Pérez de Rozas. Ah. Als Pérez de Rozas, sí. I em quedo més tranquil. Sí, són uns quants, són quatre. Són tres o quatre. Em quedo més tranquil. Rubí, tu sempre has dit, el bàsquet és diferent. Totalment. Per què és diferent? Mira, és diferent, primer, perquè és l'esport que practiquen les dones. Les dones que practiquen el futbol són molt poquetes i les tenen menys tingudes. En canvi, amb el bàsquet hi ha clubs que només tenen equips de bàsquet femení, com per exemple la perquè és l'esport on tu pots anar amb la canalla, amb el futbol que hi pots anar, pels insults que se senten, les coses que se senten. El bàsquet és un esport de gent intel·ligent, perdó, però és així. Ho sento, m'agrada el futbol, eh? Però clar, el millor jugador del món de futbol, que és Messi, ostres, és un noi que és evident que si no practiqués el futbol tindria seriosos problemes d'anar per la vida. I m'encanta com jugar, eh? En canvi, el bàsquet, clar, tu no pots jugar a bàsquet si no tens un seny d'entrada per aprendre't les jugades preparades. Ah, diu, no, jo tinc 40 jugades. Ah, o saps de què va la història? Un equip necessita que el base sigui intel·ligent. Mira el Joventut amb el Guillem Vives, aquest noi, és una perla. Però per què és una perla? Perquè juga bé. Perquè el nano, tu parles amb ell, ja veus, que ja s'enderi. Una vegada vam fer una entrevista amb el Paco Redondo i comentava això, i a mi no doneu-me ni físic ni... Donem-me talent. Talent, però talent amb intel·ligència. Molta. Clar, això és molt important. Saps que el bàsquet és diferent? Superdiferent. Dragan Petrović i tota aquesta quadrilla és la que... Fins i tot jugadors que deies, tenien caràcters difícils, però el bàsquet, Fernando Martín, era una persona amb un caràcter difícil. Però jo puc dir que a mi sempre em va tractar perfecte. Hagués estat jugador de futbol i hagués estat un estúpid. M'hi jugo la pell. El bàsquet és diferent, naturalment que és diferent, els seguidors són diferents. Ens estem guanyant molts amics aquesta tarda, Robi? No, però és veritat, per exemple, amb el bàsquet tens una cosa que parlava amb el Juanca, Fuenlabrada, que vam donar. Fuenlabrada és el lloc on insulten més el Navarro, però clar, tots aquests després l'esperen per demanar-li l'autògraf. I saps què fa el Navarro? Els hi signa. I a vegades diu, oies, t'ha passat tot el partit insultant de mi. Bueno, hombre, ja sabes! I els hi signa, això no fa un poc impossible. Però una vegada vas dir tu que l'aficionat de bàsquet, quan crida alguna decisió arbitral, argumenta. Sí. Perquè han sigut passos o han sigut això amb una argumentació amb el reglament a la mà. En canvi, un aficionat de futbol crida sense més ni més, sense arguments. I sense... Això penso que ho has dit tu alguna vegada. Sí, i tant.